L'Home de Novembre tenia l'aparença de ser una bona incorporació al gènere d'espionatge. Amb Pierce Brosnan al capdavant, un director veterà com Roger Donaldson i un pressupost de $15 milions, molt ben aprofitats a nivell visual, hi havia raons per ser optimistes. Però, malauradament, el resultat final és un thriller derivatiu, amb un guió deficient i un estil que imita sense èxit referents tan mediocres com superiors. Un dels pocs punts positius del film és que sap treure partit del seu ajustat pressupost. Amb només $15 milions, la pel·lícula aconsegueix un acabat tècnic que aparenta el doble. Les escenes d'acció estan ben rodades, els escenaris internacionals són creïbles i la fotografia i direcció artística aconsegueixen que el film llueixi molt més car del que realment és. Pel que fa a les interpretacions, Pierce Brosnan fa un treball que està bé, però sense arribar a brillar. És un paper que podria haver-li permès explorar nous matisos després del seu pas per James Bond, però el guió li posa tantes traves que acaba oferint una interpretació mecànica. Olga Kurylenko, per la seva banda, té un bon paper com a personatge femení fort i misteriós, però no pot evitar que el seu rol acabi sent un tòpic més enmig d'una trama caòtica. Tant ella com Brosnan han tingut actuacions molt millors en altres produccions, i aquí sembla que simplement compleixen amb la seva feina sense cap espurna especial. Però on més s'enfonsa l'Home de Novembre és en el guió. La història no té ni cap ni peus. Se suposa que ens trobem davant d'un thriller d'espionatge sofisticat, però la trama és una col·lecció de clixés mal estructurats. Els personatges no tenen cap mena de coherència, canvien de personalitat segons convingui a la història, prenent decisions absurdes sense cap justificació. El film intenta jugar amb la idea de la traïció i els jocs de doble agent, però tot està tan mal desenvolupat que més que intrigant resulta confús i frustrant. Les escenes es succeeixen sense un sentit clar, i l'acció sembla una còpia esgotada de pel·lícules d'espies anteriors. Perquè un altre problema greu és el seu intent de replicar l'estil de la saga Bourne, però sense entendre el que feia grans aquelles pel·lícules. L'Home de Novembre adopta una estètica similar, amb càmera tremolosa, persecucions urbanes i una suposada atmosfera realista, però tot queda en una imitació barata. No hi ha la tensió ni la intensitat de Bourne, ni tampoc un personatge principal amb prou profunditat per sostenir l'acció. Brosnan és massa elegant per ser un agent brut i descontrolat i Donaldson no té la destresa de Paul Greengrass per fer que l'acció sembli realment immersiva. Per acabar d'empitjorar-ho tot, el mateix any es van estrenar dues altres pel·lícules d'espionatge que eren molt millors. Amos Van Taman, Anton Corbijn, 2014, amb el mateix pressupost que l'Home de Novembre. Per la seva banda, The Dean of Delight, Paul Schrader, 2014, que va costar 3 vegades menys. Fan que l'Home de Novembre sembli encara més pobre en comparació. Roger Donaldson és un director que ha demostrat talent en pel·lícules com Burr Munro, 13 dies, Un poble anomenat Dante's Peak, Spàcies, Cocktail, però aquí sembla que ha treballat en pilot automàtic. No hi ha cap decisió a nivell de direcció realment destacable, cap esforç per donar personalitat a la història. La direcció es limita a seguir el guió deficient sense cap intent de corregir-ne les mancances. Donaldson és capaç de fer molt més del que veiem aquí, però sembla que ni ell mateix creia en aquest projecte.